Qui va inventar la postal de Nadal? Va ser aquest senyor, que es deia Henry Cole i la va presentar en societat l'any 1843, el mateix any en què Charles Dickens publicaria Christmas Carol. En Cole era un home polifacètic, però el senyor era tímid i tenia aquest pseudònim. Per il·lustrar el seu invent, va contractar un expert en la matèria. L'expert es deia John Callcott Horsley i en aquella època no feia aquesta fila, perquè només tenia 26 anys. D'en Horsley en van fer mofa algunes revistes satíriques de l'època, perquè es negava a tenir models despullats per als seus quadres. Ell s'ho perdia. I la postal? Ai, sí, aquí la teniu. Què hi veiem? 3 generacions d'una família que brinden amb nosaltres, els observadors de la postal. Cheers! A més, a banda i banda del dibuix, ens recorden que hem de ser caritatius amb els que no en tenen. Però hi ha un detall del dibuix que va escandalitzar la societat victoriana. Endevineu quin? Aquí el teniu, un nen bevent vi. Ah! D'aquella primera postal nadalenca se'n van imprimir 2.050 còpies, que es van colorejar a mà, i que es van vendre per $1 cadascuna. De totes les que es van fer, avui n'hi ha una de localitzada. I creieu-me, aquesta no val $1. L'any 2001, la postal que Cole va enviar a la seva àvia es va vendre per 22.500 lliures en una subhasta. 27.000 euros per una postal. Per cert, recordeu quina és l'última postal de Nadal en paper que vau enviar per correu? Felices postals de Nadal a tothom i que la lectura us acompanyi. Aquest ha estat un missatge ludicofestiu d'Angle Editorial i Cossetània Edicions.